Alt, encara que el propi faci el seu fet, com aquest qui se'n passa una aspirina amb aigua salada. De la mateixa manera, instem a totes les companyes a afegir-se a la mobilització en la mesura de les seves possibilitats i circumstàncies. Totes patim el mateix masclisme que les dones de la resta de sectors: precarietat, inseguretat laboral, bretxa salarial, sostre de vidre, assetjament sexual o menysteniment, però amb les particularitats associades a la nostra professió. Som conscients de la rellevància social de la nostra feina i per això també mostrem preocupació per la visió parcial de la realitat que tantes vegades oferim als mitjans de comunicació i en la qual falten la presència i les aportacions de les dones. El feminisme també és necessari per millorar el periodisme. Per això, aquest 8 de març, exigim als mitjans de comunicació i les empreses periodístiques que tinguin en compte les nostres reivindicacions. No han de ser...